Passaríem la paraula al grup mixt. Té vostè la paraula. Gràcies, honorable senyora. A nosaltres el que ens preocupa tant en la resolució inicial com la proposta de resolució inicial com sobretot la transacció és que no obliga ni determina res. L'única cosa que diu és que s'insta a que el govern de la Generalitat, per una banda, reconsideri el finançament, que reconsideri l'autorització dels ajuts. Per tant, el resultat de la reconsideració pot ser perfectament reafirmar-se en fet els mateixos ajuts, el mateix finançament, la mateixa autorització. La reconsideració no diu res més que això. I, per altra banda, i això també ens preocupa més, i és que en el text no només es diu que sigui jurídicament viable, cosa que efectivament sempre ho és, sinó que, a més, que no suposi majors costos per al finançament de la Generalitat. És a dir, que no suposen majors costos financers. I això ja és una cosa molt més discutible, perquè molt ens temem que aquí el que s'està fent és votar una resolució que no ja pel caràcter general que les resolucions en la pràctica de 31 anys de governs de la Generalitat i del Parlament de Catalunya tenen un objectiu, que és la paperera, sinó que, en termes generals, sinó que en aquest cas concret, en aquesta resolució concreta, el seu contingut no obliga res, no determina res, no vincula res. Per tant, nosaltres, en tot cas, votarem a favor d'aquesta resolució, però ja anunciem des d'ara i ens posem a disposició de la plataforma anticàrting que en el cas que el resultat sigui que el govern de la Generalitat no faci allò que el grup de Convergència i Unió està anunciat aquí que farà, que és anul·lar l'autorització, anul·lar els ajuts. Llavors el que farem serà presentar una proposició de llei en aquest sentit, a efectes que quedin anul·lades tant les autoritzacions com els ajuts. Moltes gràcies, senyora presidenta. Moltes gràcies.